El pla Lloguer Segur preveu que l'administració aboni als propietaris un preu de lloguer un 30% inferior al preu de mercat acordat a través d'agents immobiliaris o administradors de finques. L'objectiu és aconseguir treure al mercat habitatges que actualment es troben buits i sense ús, habitualment degut al que és el temor dels propietaris davant els abusos i la inseguretat generades en els darrers anys. Un programa que no acaba de convèncer Més per Menorca i que ha retret a la consellera no haver-lo explicat abans, després que l'octubre passat s'aprovés una moció que instava l'executiu autonòmic a fer un programa de lloguer segur. Aquesta era una de les mesures que els proposàvem, el programa de lloguer segur. Vostès sempre han insistit en que un dels greus problemes de la manca d'habitatge és que els propietaris no s'atreveixen a llogar. Jo sóc escèptic sobre aquesta explicació, però bueno, els dono el benefici del dubte. Només s'hi podran acollir habitatges buits des de fa com a mínim 6 mesos, construïts fa 3 anys o més, que es trobin en bon estat de manteniment i neteja i els propietaris dels quals no siguin grans tenidors. Però també hi ha requisits per als llogaters. Per tant, no es podrà destinar aquest habitatge a un altre ús com lloguer turístic o qualsevol altre ús per suposat. S'hauran d'empadronar a l'habitatge llogat i s'exigirà la mateixa o quasi idèntica documentació que en el cas d'un lloguer particular, és a dir, contracte de treball, referències i RPF d'anys anteriors, etc. El pla, que previsiblement s'aprovarà en el pròxim Consell d'Administració de l'IBAVI, tindrà una vigència de 2 anys des de la seva posada en marxa. El govern hi destinarà en total de 9 milions d'euros.